Bon dia a tothom, benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, una tertúlia esportiva feta per gent de la generació de 1999. Bon dia a tots els nostres seguidors, seguidores. Avui divendres iniciem una nova tertúlia. Bon dia, Pau Olà. Bon dia. Pol Montferrer. Bon dia. Lluís Meia. Bon dia. I Carlite. Bon dia. Bé, si us sembla, comencem pel partit de Champions League del Barça, que finalment va guanyar 2-1 contra el Bayer Leverkusen amb una remuntada èpica, però amb un partit bastant fluix, en opinió general. Què opineu vosaltres del joc i de les dificultats de l'equip en aquest i en els darrers partits? Bé, jo diria que el que seria la primera part i gran part de la segona part vam veure un estil de joc que no està acabant d'agradar al llarg d'aquests partits. Va ser el mateix estil que podríem dir dels partits anteriors i bé, em va agradar molt els últims minuts, diria els últims 20 minuts, que el Barça crec que va jugar molt bé, amb una intensitat molt alta i un parell de gols molt ben elaborats i per tant, bé, em quedaria només amb els últims 20 minuts. Jo crec que això que passa amb els últims 20 minuts és pel canvi estratègic que va fer Luis Enrique. La primera part i part de la segona la va jugar amb un estil estratègic una mica estrany, però després quan ja veia que no arribava a l'empat i veia que el Leverkusen podia guanyar i fer la sorpresa, va passar davant dels laterals i tancar la línia defensiva amb Busquets i els dos centrals, i quan va fer això, i si li sumem a l'entrada de Sergi Roberto, crec que el Barça aquí en aquest moment va canviar molt i va poder tirar endavant el partit. Sí, el partit és veritat que va ser molt fluix. A la primera part el Barça fins i tot es van sentir xiulets al Camp Nou perquè l'equip no responia. Injustos, potser. Sí, jo penso que sí, però bueno, la gent és lliure d'opinar el que vol i són coses que passen a vegades, però bé, l'important és que ens vam emportar els 3 punts i el Barça té el liderat d'aquest grup. Sí, la veritat és que el Barça porta ja 2 partits, contra les Palmes va ser també bastant fluix, que no acaba de funcionar l'equip, però sí que és veritat que ens hem de quedar amb aquesta fam guanyadora que segueixen tenint i que en qualsevol moment són capaços de tirar el partit endavant. Per això ara perquè són equips més o menys assequibles, són les Palmes i el Bayer Leverkusen, però ara que tindri més complicacions, no sé, el joc no fa res. Està clar que s'ha de canviar perquè una primera part com l'altre dia contra el Bayern de Múnich potser et fan 5. Proposaries el partit d'aquest cap de setmana com a difícil? La veritat és que no sé contra qui jugar. El Sevilla està molt malament aquesta temporada, per tant, jo qualificaria més o menys el mateix estil que el de les Palmes el dissabte passat. Realment la lesió de Messi és evident que ha afectat l'equip, però bueno, jo crec que sobretot Neymar, que és el que ha d'assumir una mica el rol de Messi pel que fa a les característiques de joc que té, no va assumir ni molt menys el rol de Messi contra el Leverkusen, i si no ho assumeix del tot jo crec que el Barça ho pot passar malament amb la lesió de Messi. S'ha desinflat sense Messi i Neymar. El que no em va agradar gens contra el Bayer Leverkusen va ser els dos laterals, tant Dani Alves com Mathieu van estar molt fluixos i ara mateix posaria Sergi Roberto de lateral i al mig del camp a la vegada, cosa que no pot ser. Però, clar, anava a dir, el problema de la lesió d'Iniesta, el rerefons, és que fas que sigui obligat que Sergi Roberto hagi de jugar a mig camp. Com no jugui algú de tret del planter o... Bueno, no, és que no hi ha recursos. I això vol dir que el Barça es queda només amb un lateral dret, que és Dani Alves, que ja sabem que el seu rendiment de vegades... No ha tornat bé després de la lesió. Una mica muntanya russa. I aquest és el màxim problema d'Iniesta, a part de perdre d'Iniesta, perdre Sergi Roberto com a lateral. Sí. Bueno, ara torna Bravo també, que pot ser positiu perquè Ter Stegen potser ja necessita començar a descansar perquè cada partit acumula més errades o més punts on la gent s'hi està fixant amb ell i això fins i tot pot fer que baixi el seu rendiment. Sí, bueno, parlant de Ter Stegen sí que és veritat que en el gol jo crec que podria haver fet alguna cosa més perquè la pilota és un centre a l'àrea petita on el porter jo crec que ha d'assolir el domini, però bueno, en general va fer un bon partit i jo crec que no és un partit en què es pugui criticar el porter alemany. Jo diria que fins a gener patirem. I destacar pel bon partit de Munir, jo crec que va fer un bon partit. Molt bé, perfecte. Anem a aspectes més globals. Aprofitem ara per als nostres seguidors estaran veient en pantalla la resposta de la setmana passada i volem afegir la pregunta per aquesta setmana que també us la trasllado a vosaltres. Hem pogut veure aquesta setmana com s'han repetit molts incidents al llarg de tot el continent i com creieu que aquests temes la UEFA els pot solucionar.
Per altra banda, en temes de caràcter més esportiu, com veieu els altres equips? Home, i al moment hi ha equips que han començat molt forts, com és el cas del Bayern de Múnich, que tot i les lesions de Robben i Ribéry s'han desfet fàcil de tots els rivals tant a la Champions com a la Bundesliga. I la veritat que ara mateix, si m'hagués de mullar per un candidat clar a guanyar la Champions, jo crec que els alemanys són els màxims favorits. Jo voldria destacar que el Chelsea es troba en una situació, jo la qualificaria com a límit. Sé que està bastant baix a la classificació de la Premier League i l'altre dia es va deixar guanyar per 2-1 contra l'Oporto, que bé, l'Oporto és un molt bon equip, però jo crec que el Chelsea està a un nivell superior. Jo no sabria potser encara valorar amb 2 jornades de Champions, però sí que et podria dir que per mi el millor equip, el que he vist millor és el Bayern i el que he vist pitjor és l'Arsenal. Sí, també crec que el Bayern és el més potent i sobre de com s'ha d'erradicar aquests problemes és molt important que la UEFA es fiqui en sèrio amb això, potser més que amb altres coses que sí que s'hi fixen molt, perquè el que va passar en el partit de l'Atlético contra el Benfica no es pot tornar a repetir un camp amb tantes bengales i sobretot posant en perill la vida de nens petits. No oblidem que el problema en aquest cas no seria la UEFA, sinó seria la seguretat privada del Calderón. La UEFA té la responsabilitat de castigar Sí. per igual Però els com seguidors. va poder entrar la bengala? No, la UEFA ha de castigar per igual, potser 60-40, però els seguidors que van portar la bengala Sí. i els responsables de seguretat. Molt bé, perfecte. Ara parlem del tema de lesions. Ara sí que poden veure els nostres seguidors la resposta de la setmana passada, dels nostres participants en el fòrum de les xarxes. I aquesta setmana preguntàvem, referent a la lesió de Messi, i qui havia de fer un pas endavant. Ara us preguntem, sobretot per la lesió de l'Argentí, però també per les altres. Per què tantes lesions? Qui ha de fer un pas endavant? Doncs jo crec que no hi ha una explicació lògica per les lesions. No crec que hi hagi temes d'hàbits o d'alguna cosa, sinó que és simplement mala sort. Les jugades en què es van lesionar Messi i Iniesta van ser mals gestos i la de Rafinha va ser una entrada. I crec que sobre qui hauria de donar un pas endavant, doncs han de començar a donar un pas endavant la gent de baix, els delanters Munir i Sandro, i Neymar també l'he vist bastant baix. Jo crec que potser la causa de les lesions sí que també hi ha un factor de sort, però pot influir molt la pretemporada que es va fer, comparada amb l'any passat, que es va fer un stage tancat amb poc volum de partits i més intensitat. Aquest any va haver-hi la típica pretemporada de compromisos de publicitat que l'equip no acaba de poder entrenar amb tota la tranquil·litat necessària. Menys amb Rafinha, que va ser una entrada criminal. Jo que no soc expert en el tema de les lesions ni res, és el que diu l'Icar. Vaig escoltar que s'ha dit que la principal causa, si és que realment és alguna causa, va ser la gira nord-americana. Sí, realment Luis Enrique en més d'una roda de premsa ha tirat, diríem, una indirecta cap al club per la pretemporada que es va fer. Però bueno, a part de que algunes lesions hagin pogut ser causa d'aquesta pretemporada amb tants quilòmetres, també és cert que el Barça ha tingut mala sort, sobretot amb la lesió de Rafinha i també amb Neymar a la Supercopa. I amb la de Messi també, que és un fort cop. És que la veritat és que hi ha hagut moltes, començant des del principi, les galteres que va tenir Neymar, després va caure Douglas, després Vermaelen... I realment des que s'ha començat han hagut moltes. Al Barça se li ha juntat tot, aquestes lesions amb les baixes també d'Arda Turan i Aleix Vidal que estan sancionats fins al gener. Sembla que hem tingut mala sort perquè potser si ara estiguéssim parlant en què Arda Turan i Aleix Vidal estan dins de la plantilla disponibles, si estiguessin disponibles, la plantilla del Barça està clar que seria molt més àmplia i tindríem molts més recursos. I mala sort sí, però mai escudant-se aquesta mala sort per justificar resultats o actituds d'alguns jugadors, com potser va fer el Madrid l'any passat amb la lesió de Modric. Molt bé. Demà hi ha un partit complicat al Sánchez Pizjuán. Com veieu el partit? Bé, com ja he dit abans, sí que és veritat que el Sevilla no està passant un bon moment. L'altre dia va tornar a perdre el camp de Juventus en competició europea, però bé, és un camp que sempre crea complicacions i si contra les Palmes ja va ser un resultat ajustat, jo crec que també serà un partit difícil. Estic d'acord més o menys amb el que ha dit el Pol. El Sánchez Pizjuán sempre és un camp que costa molt al Barça, el Barça i a qualsevol equip és un camp on el públic dona una pressió impressionant i el Sevilla és un equip potent tot i no haver començat bé aquesta temporada.
I bé, jo crec que el Barça ha de fer un pas endavant comparat amb els partits de les Palmes i Leverkusen, perquè jo crec que si l'equip juga com ha jugat en aquests 2 últims partits, tenim poques possibilitats de la victòria a Sevilla. A mi el que em preocupa més són les paraules de Luis Enrique, dient que serà molt difícil perquè venen cansats i amb baixes, que ell ha dit aquest matí, i em preocupa més per l'actitud que se li pot posar després de baixes, cansanci i tot això, que no el partit en si. I jo diria que el Sevilla no estigui bé potser el fa encara més perillós. I respecte al partit, crec que Sergi Roberto ha de ser titular, ja ho porta demostrant en els últims partits, i aquest jugador sí que ha fet un pas endavant i realment jo el considero com a possible titular en tots els partits, almenys fins al gener. Jo crec que ara realment serà titular segur que el partit contra el Sevilla. El dubte és si ho farà com a lateral o si ho farà al mig del camp, tot i que jo crec que la posició en què hauria de jugar el Barça, que hauria de jugar Sergi Roberto per les lesions i tota la lesió d'Iniesta i això és al mig del camp. Clar. No, continua. No, deia que és evident que serà titular perquè és que no hi ha millor resposta. No hi ha res, clar. Serà titular, sí, i on serà? Al mig del camp, perquè no, és que no hi ha... També és cert que a Luis Enrique li agrada, més d'una vegada ha provat Mascherano i Busquets al mig del camp, acompanyat amb Rakitic, que jo crec que el dubte és això, si jugarà Mascherano al mig del camp o farà Sergi Roberto. Jo prefereixo tenir Alves de lateral que no jugar amb un doble pivot, que a mi no... I en atac, Munir o Sandro? Jo apostaria per Munir. I quin resultat apostaria? No, Pau, volies dir alguna cosa? Bueno, jo estic en contra d'en Pol i Dícar, jo apostaria per Sandro perquè és un camp en què has de sortir a pressionar molt al Sevilla i Sandro és un jugador que en aquest aspecte dona molts punts al Barça. Que hagi entrenat més. Molt bé, pronòstic, resultat per demà? 2-2. 1-1. 1-1. 0-1. Bon, perfecte. Optimista. Entrem ja fins de la càpsula esportiva. Avui ens la porta el Pol Montferrer, que ens parlarà de la Supercopa d'Espanya de bàsquet. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Pol! Bé, doncs aquest cap de setmana es disputa al Martín Carpena de Màlaga la 12a edició de la Supercopa d'Espanya de bàsquetbol, que aquest any té un format diferent a l'englobar els equips en funció dels resultats de la lliga regular. Serà la tercera vegada que es disputa a la ciutat de Màlaga, a la capital òbviament de la província malaguenya, i la disputaran Unicaja, Real Madrid, Futbol Club Barcelona, l'ASA, aquest any per motius de patrocini, i l'Herbalife Gran Canària amb el jugador Sitafa Sabané com a gran novetat de l'equip. En resum del que ha sigut la pretemporada ràpidament, el Barça ve de guanyar la Copa Lliga Catalana, on es va imposar a la final al Morabanc Andorra, equip que va eliminar a les semifinals a l'equip local, el Figueres Joventut. I el Madrid, per la seva part, va guanyar fa un parell de dies, fa una setmaneta, la Copa Internacional de Basquetbol a Brasil, amb un arbitratge totalment en contra. Es va imposar 91-79 al Baru del mateix país, a Brasil. I bé, el que seria els enfrontaments d'aquesta competició, destacaríem per començar les semifinals, en què jugaran Herbalife i el Futbol Club Barcelona, i en l'altra semifinal jugaran Unicaja, l'amfitrió, contra el Real Madrid. I la final serà el diumenge al vespre i s'emetrà per Televisió Espanyola. Acaba a les 7. Molt bé, perfecte. Això és tot? Sí. Molt bé, voleu afegir alguna cosa ja ràpidament per acabar la tertúlia? Sí, que en aquesta Supercopa també estarà present Timon Mallet, Sí. que participarà en el concurs de triples, per tant, a veure si Tindrem representació de la penya. de la penya si aconsegueix guanyar aquest concurs. Perfecte. I entre aquesta tertúlia anterior recordar que hem penjat la nostra aparició al programa Això no té nom de Ràdio Ciutat Badalona perquè tothom ho pugui veure. Perfecte, molt bé. Doncs amb això acabem ja el programa i ens tornem a veure en una setmana. Esport 99, un programa fet per gent de la generació de 1999.